I avui també podem dir que aquestes 101 platges tenen la qualificació excel·lent. Les banderes blaves reconeixen un treball estructural a Catalunya en el seu conjunt, tant pel que fa als ports com pel que fa a les platges. Llevamos 40 años consecutivos sin dejar de insistir en esto, desde 1987. No existe ningún otro programa en España, ni en el mundo, que lleve 40 años insistiendo en estas cosas. Catalunya es consolida com la comunitat autònoma de l'Estat pel que fa a aquests reconeixements, aquesta qualificació en aquest any 2026. Significa reconeixement, significa responsabilitat i significa rigor. Rigor de molta gent. Tant per turista com per veí és estar gaudint d'un entorn privilegiat. És un indicador de la qualitat ambiental. Tenim 576 depuradores de tot Catalunya. El 97,5% de totes les aigües residuals del nostre país estan sanejades i per tant això contribueix directament a la qualitat de les aigües de l'any també. Darrere de la vigilància de les platges, de l'Agència Catalana de l'Aigua, tenim un equip de 100 persones que vetllen diàriament perquè aquesta qualitat es pugui mantenir i perquè hi hagi la informació necessària per a la ciutadania cada dia. La coordinació de l'ACA amb l'Ajuntament s'ha potenciat des de fa molts anys i actualment tenim una comunicació diària molt fluida per poder treballar de manera integrada i garantir les millors condicions. Fa anys que impulsem mesures concretes per millorar aquesta qualitat, tant de serveis com del medi ambient en l'àmbit del port. I per tant trobem projectes com la creació d'estructures submergides que permeten millorar la biodiversitat dins de les aigües del port, o hem fet també la transició energètica que ens ha portat a tenir pràcticament 20 ports amb producció fotovoltaica pròpia en la costa catalana. Aquest guardó significa consciència ambiental i un desig de millorar any rere any. Autenticitat. Qualitat. Un referent ambiental.